Poble, bon dia. Què hem descobert aquests dies? Hem descobert que hi ha dues Espanyes. Els que més o menys són tolerants i els que no ho són gens. Encara treuen creus gamades, les banderes amb les àligues. Bé, què hem descobert també, a part d'això? De que tot el que suposadament beneficia Catalunya divideix Espanya. S'ha acabat de que ens vinguin a fotre hòsties a nosaltres, que se les fotin entre ells i hem de ser més llestos. I ara només faltaria enviar-los els Mossos d'Esquadra, que aquests quan surten els hi treuen el morrió, els hi treuen les cadenes, surten pitosos, acaben amb les drogues de les comissaries. Bé, nosaltres hem descobert que hi ha dues Espanyes i que ens hem d'aprofitar d'això. Hem de treure notícies, encara que siguin falses, com fa l'estat espanyol, perquè entre ells renyeixin, discuteixin i es matin. Què és el que ens interessa? Que s'avorreixin de Catalunya. Oiteu, el País Basc, sense dir res, ho van tenint tot, absolutament tot. La idea d'Espanya és que anar en contra Catalunya els aglutina, els junta. És a dir, Espanya existeix gràcies al poder anar en contra Catalunya. Escolteu, no els hi donem. No els hi donem ni una sola així, ni una sola excusa per anar en contra de Catalunya. Fem al revés. Creem notícies perquè entre ells es barallin i prenguin mal. Aviam si d'aquesta vegada es donen compte de que nosaltres som diferents. Dues Espanyes. Va, Espanya no se rompe. Va. Comencem. El Sàhara, qui el va regalar? El rei. Regalat. El general Sáenz de Santa Maria, l'any 79-80, que ja feia l'amic d'Almeria, ens va explicar que ell no va poder tirar un sol tret, per ordres de Madrid. Vam regalar el Sàhara, que allò no va parir mai. Dues. l'IFNI. De l'IFNI i això també hi havia un país africà, que no recordo com es diu, que també parla espanyol. Cuba. La guerra de Cuba també es va regalar, per què? Perquè el ministre d'Afers Estrangers i el de Guerra estaven a Florida negociant quanta pasta cobraven per regalar Cuba. Així, Espanya s'ha regalat tota. S'ha venut tota. Per tant, Espanya no se rompe. Se vende. D'acord? Escolta'm, comprem Catalunya. No passa res, ens quedem una part del deute i ja està. Però mentrestant, fotem-los la merda a casa seva. Que es barallin. Que petin. Creem notícies, encara que siguin falses. Tu, vinga cap allà. Aviam si peta tot d'una vegada. Siguem llestos. Però per això hem de tenir algun polític que sigui llest, que fins ara no el tenim. Puigdemont veurem com surt. Jo no estic d'acord amb que fitxi amb el PSOE, però bueno, suposo que tio no és tot tu. Si l'enreden ja serà l'hòstia, perquè va enredar el Pujol, va enredar el Mas. El meu pare sempre deia, quan un t'enreda, que no t'enredi dues vegades, perquè si no és culpa teva. Si t'enreden 3 vegades, és que vols ser enredat. I si el Puigdemont l'enreden, llavors ja serà el colmo dels colmos, Ja no colarà, d'acord? La reflexió d'avui és aquesta. Visca Catalunya lliure. Porteu-vos bé, que us vegi.